ara que som a l'any de Ramon Llull, m'agradaria recomanar-vos aquest llibre, que és el llibre de les bèsties i que és molt amè. Els protagonistes són uns animals que moltes vegades veureu que tenen conductes que s'assemblen a les dels polítics d'ara. I veureu que amb això no hem avançat gaire.